I tu per què no te'n vas al llit amb ningú? Ros, no estic d'acord jo amb l'escola aquesta d'amistat! Jo t'ensenyo la meva, tu m'ensenyes la teva, és infantil això. Si t'agrado, que t'agradi el que sóc. No el que faci o el que hagi fet. És que tu ets el que fas o el que has fet. Ai, Pim, quan tingui el carnet de conduir vindrem els nens a veure-us a tu i a l'Helena. Oh, vale? Sí, per tant. Oh, ai, com m'agrada que m'abraci algú amb les mans més grosses que les meves. Hòstia, és molt estrany pensar que aquí hi haurà una altra gent l'any que ve. Jo ja us ho diu, mira.